A continuació té la paraula ara el portaveu, la portaveu de la candidatura d'Unitat Popular, que constituent la senyora Mireia Boia. Gràcies, presidenta. Ara amb intervenció un partida en dues. Jo ara era part eh, des AES de la Comissió de Medi Ambient i Sergi Saladier ara era part des de la Comissió de Territori. Conseller, eh, l'he de dar gràcies per aquesta magnífica carta a Reis que mos ha fet. Eh, en, en temps que ha dedicat a la intervenció, 10 minuts ha parlat de les noves lleis, 45 minuts tirant a 50 d'infraestructures, 7 minuts a temes de medi ambient i 7 minuts a temes d'economia, tu estem relacionat amb les infraestructures. Jo vaig parlar 7 minuts a mi i dels temes ambientals, doncs 30 segones més que vostè. Eh, a so i d'homatge, i d'homatge perquè consideram que us dels de, pilars bàsics de la nauera república ha d'est el eh, medi ambient. Vostè ha dit que, hi una è, que la sostenibilitat és un E transversal. Eh, jo li digui que, segons qui utilitza el terme sostenibilitat, l'acaba pervertint, l'acaba banalitzant i eh, acaba guedant-lo de, de contingut. Els eh, darrers anys, la sostenibilitat ha estat eh, un petit inconvenient en les grans inauguracions d'infraestructures, eh, un petit tràmit que els plans urbanístics haurien de, de passar. Eh, en definitiva, era peira en la sabata en tal desenvolupament tal com ha estat eh, comprenut en els darrers anys. Jo me demani si eh, realment vostè serà capaç de tot el que ens ha dit de, que va eh, ser eh, aquesta conselleria deixarà d'apostar de, de per aquest desenvolupament i eh, eh, tirarà endavant totes aquestes lleis des, des que ens ha parlat. Jo em sembla que, que no. Jo em sembla que vostè és conseller de infraestructures i eh, que li dona un toc de verda amb la llei de canvi climàtic. Tractaré quatre eh, breus eh, a és, el primer justament serà aquesta llei de canvi climàtic. A nosaltres hi ha poc més que una declaració de bones intencions, i genèrica, i poc concreta, i eh, no arriba a l'objectiu que hauria d'estar a descarbonització de l'economia. Eh, ja en la compareixença de la legislatura passada, el conseller Vila parlava de tornar als nivells de 1990. Fins fin final, era llei se queda en 2005. O sigui, no ell prou ambiciosa, no hem prou, entrar, entrar, no prou conscients d'aquest problema global que és el canvi climàtic que és greu. En la nostra societat, bo un canvi pregunt en, en model econòmic, en model energètic. Vostè parla d'aquesta transició més eh, no mos dits com a la va com a la VAE, quins són els objectius, quins són els terminis, quines són les mesures concretes que van a propiciar aquesta transició energètica. A més, hi haurà un debat del model energètic del país? Apostaran per energies renovables o apostaran per energia nuclear, conseller? En l'agència d'aquesta llei, ella ha eix que no se parqui, no se de l'anàlisi de cicle de vida dels productes, que no se parli de l'ecoetiquetatge. i e això eh hau ser positiu, ta incentivar els productes locals, era economia de de qualitat, eh et balú i jutas as causes. En so que tanya hem contents de que eh, torne a la conselleria després de la gestió de, de Unió. Més la rebrem vam que ja hi ha a part que encara hi ha una conselleria que era, era d'agricultura i ja això ens ha pensar en que no hi ha el medi ambient i e, eh, e que continue amb aquesta sectorialització ara que hem acostumat -hi torni a demanar -ho. ell l'EI una estructura d'estat on no, un EI canviarà amb dia, el so que celebram és un... Bé, un compromís entre la reversió de retallades en tot el tema dels parts naturals, en els diferents consorcis i ens, d'un que s'hauria eh, arribat a un nivell de desmantellament de les polítiques de conservació del patrimoni natural en Catalunya, que, que ja haurien traspassat totes les línies vermelles. Demoram que això sigui veritat més no ens ha quedat clar quin és el model de gestió per què aposten. Ell era mercantilització amb millor postur, com en cas de, de Bulli, en parc natural de Cap de Creus, la meva llei ad hoc que se volia fer, i actualment la meva ampliació de 20% d'irregularitats que ha reconeixut l'alcaldessa de Roses i tot. Ell hagués el model de gestió del medi natural que vostè, vostè proposa, i també, lligat amb el canvi climàtic, parlem del problema de la processionària en Espinedes de bona part de Catalunya. Avui mm. hem hagut un dels més calorosi, i això, els pompiers, el graf, ja eh, alerten de perill de grani incendis forestals en aquest eh, prop leu estiu. Què ha previst eh, respecte al govern? Perquè els incendis s'amorten antes de que se produïsquen, no? Eh, e s'amorten també amb una gestió del medi natural. Et caurem en cunde? En tema de l'aigua, vostè ha parlat dues minutes. S'ajaré de, de parlar dues minutes, eh, jo també. Eh, bueno, ho hem parlat de, de plan hidrològic nacional, jo li vull parlar de pla de conques internes que eh, tan usat i ell una còpia de plan estatal. Eh, ell un plan que obvia els criteris científics i e tècnics de, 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 plan sectorial de 2006 que rebaixa els cabals de manteniment un 40% i e que pot estar era condemna de rius com a Llobregat o era, era Muga. Le tiraran d'auant, en els termes actuals, a eh, on hi ha el pla de sequeres. Parlàvem d'incendis, més el pla de sequeres hi un pla que s'hauria d'haver des del de, eh, 2009. L'haurem en aquesta legislatura o encara demoraran. Eh, també li volia parlar d'aquífers i de purins. Ja sabeu que eh, hi ha relació amb l'agricultura, més eh, ell en el seu esmà bé parar, era bombolla, porcina, i eh, no seguia utilitzant, era contaminació de tots els aquífers de bona part de Catalunya, i una contaminació que s'està autoritzant sense pagar. O sigui, així no hi ha, no hi ha llibertat a això de qui contamina paga. Per l'altre costat, si parlem de descontaminació, mmm, va anar a Caucarrem, an, eh, l'empresa Aircross, en Flix, van a Ecau mera empresa, Iberpotash, i tota la contaminació de Llobregat. Eh, pense que aquest govern aplicar això so de qui contamina paga. En termes de remunicipalització de l'aigua, ja sap quina era la nostra postura eh, en so aquest any a la privatització, a la reversió de la privatització d'aigües Ter i Llobregat. En parlarà més endavant eh, i tampoc vull estenem més més eh, perquè per aprovarem jo amb oció eh, dimertes passat en ple de Parlament. Això so que li volia preguntar, ell, se separaran tot i aquest traspàs de cànon de l'aigua a empreses mixtes o privades. I se també se tirarà endavant aquest equip d'assessorament jurídic de la remunicipalització de l'aigua que ell ha aprovat, eh, que no he creat en, en ACA. és tot, va treballar amb criteris tècnics i ambientals en un mercantilitzant hagués ben comú com a ell eh, era aigua. En Tacabà celebri que eh, tiren d'avant la llei d'avaluació ambiental de plans perquè era bastant dramàtic com a múltiples directors urbanístics, eh, múltiples directors sectorials, tirauen endavant sense era tramitació eh, ambiental o la meva tramitació que era ueda de, de contingut. Celebri també que era l'ei de, de muntanya, la tire, la tire endavant, dead, des de l'any 1983 ja era eura, ja més s'ha tingut en compte, i e, eh, ara ell en moment de, de, de tirar l'endauant, de morir que, que no sigui part d'aquesta carta als, als reis que li diria. Igualment, amb la llei de, de biodiversitat, li felicito i se la tira endavant perquè hi ha d'haver les lleis que són uh, urgentes. En acabar, hi ha una causa que ens ha preocupat especialment, que és aquesta uh, relació públic-privat que, que parlàveu vostè. La pregunta seria si pense subordinar totes les inversions al rendiment econòmic o també parlarà de la part ambiental, perquè això és el que ha fet eh, en què ara eh, podríem eh, parlar de molts multi exemples. Podríem parlar de Barcelona's Walls, podríem parlar del Bulli, podríem parlar de plan de, que hi ha en Delta de, de Llobregat, podríem parlar dels nou esmars, podríem parlar de Quart Cinturón, tot i és gran grans projectes s'han supeditat, s'han subordinat a, a d'aquest rendiment econòmic serà veritat que eh, tira en compte dels criteris ambientals? Vale. Jo en cinc minuts hauré de parlar dels 50 que, ha parlat vostè. En qualsevol cas, com que són temes que bueno, la, la Comissió de, de Territori n'anirà força carregada, doncs els podrem anar detallant durant la, la legislatura. En tot cas, un parell o tres idees. La primera seria... Eh, bueno, Escoltant-lo, semblava una mica per un neòfit com, com nosaltres, que sempre ho som, els de la CUP, que sempre som nous, eh, com si s'estés explicant un, un programa de govern autonòmic, és a dir, pues, tota una sèrie de lleis, i diguéssim, excepte algun cas, el, el cas de la de Ferrocarril, que sí que doncs, semblava que apuntava doncs, cap a un canvi de model, assentar unes bases d'un nou estat, amb el resto creiem o almenys aparentment doncs, sembla que hi ha una poca incidència, una poca profunditat en les propostes eh, legislatives que ha fet i en tot cas, diguéssim, potser tornarem a pecar d'allò que ja vaig dir a la interpel·lació fa tres setmanes, no? de Catalunya un país que legisla molt, gestiona poc i avalua res. No? És a dir, tornem a fer una gran bateria de lleis, però potser el veritable repte que tenim sempre és com les apliquem no? i sobretot com les avaluem per veure si al final aconseguim aquells objectius que que preteníem. No? I pot ser una mica del risc que tenim és aquest, doncs perdre aquesta oportunitat no? de, de... Estem fent un nou país per una banda, però és que a més a més la conjuntura mundial, també ho apuntàvem en la moció de l'altre dia, doncs està aquest ralentiment, no? marcat una miqueta per la disponibilitat de creixent dels recursos energètics. Actualment, en la present dècada, per exemple, estem entre tres i i 4 barrils eh, any càpita i estem doncs, anant cap a la meitat dels màxims que van ser a la dècada dels 70s, 80s, amb 6 barrils. Això està, diguéssim, doncs, desaccelerant l'economia, és una qüestió que no és massa opinable, i planteja aquests, aquestes oportunitats, no? i aquí es doble, la nostra doble oportunitat, la primera és entendre com funciona el món actualment i segon, incorporar aquest com funciona el món actualment amb la nostra voluntat de crear un, un país nou i en definitiva un, un territori nou. Eh, I per tant aquí pensem que s'ha tractat amb, amb el mateix rang la llei de territori que totes les altres que, que has esmentat, i, potser tornem a caure amb el que ja va passar amb l'anterior llei, no? del 83, que fins l'any 95 eh, vam estar doncs, uns quants anys a aprovar el Pla Territorial General de Catalunya que fixava les bases del nou país, un pla territorial que si mirem eh, doncs una miqueta a nivell d'infraestructures que, que n'ha parlat molt doncs eh, a la pàgina 55 i a la 58 on hi ha els mapes de bueno, més que mapes són uns esquemes no?, de mobilitat el mapa de carreteres veiem que Catalunya està absolutament doncs, proposada no?, l'any 95 de, de moltes infraestructures viàries i en canvi la ferroviària és la mateixa excepte la xarxa d'alta velocitat que és l'únic que s'ha fet pràcticament aquests últims anys d'un cert amany. no. I, Aquí sí que s'ha parlat molt de ferrocarril i, i d'alguna manera doncs, bueno, sembla, no? sembla que algunes de les qüestions que, que des de la CUP doncs, també han anat eh, amb d'altres partits i sobretot des dels moviments ciutadans doncs, han anat defensant tota la xarxa de transport públic, doncs anem avançant cap aquí. No? Algunes coses comencen a calar dins d'aquest govern i, i per tant la nostra tasca aquí és la de continuar percutint, no? continuar percutint per anar eh, fent entrar dins de la política quotidiana totes aquestes qüestions. Eh, per tant, nosaltres entenem que, que aquesta llei de territori i urbanisme que s'està treballant, hauria de ser la base sobre la qual s'assentessin se la resta de, de lleis, perquè una bona llei de territoris és la que et marca o la que et permet assolir unes majors quotes de sobirania, ara que nosaltres ne parlem tant no?, de la sobirania nacional, però les autèntiques sobiranies són aquelles que ens garanteixen els elements bàsics per a la vida, ho deia també l'altre dia, no? eh, l'alimentació, l'energia, eh, la terra per poder alimentar-nos. No? Són aquestes qüestions que estem molt mal acostumats amb aquesta globalització, doncs que cada vegada ens venen de, de més any lluny, no? i que d'alguna manera sí que aquestes tendències que diem de disponibilitat de creixent dels recursos energètics doncs fa que cada vegada el món s'estigui tornant més petit. No? I totes aquestes qüestions que estar estaven descentralitzades arreu del món les tornem o s'estan tornant a plantejar de fer en els propis territoris. Per tant, mantindre una bona llei, o sigui, fer una bona llei de territoris és la que ha de garantir aquestes és més enllà de la sobirania, de la sobirania nacional. També mos detectem un, amb la gestió quotidiana eh, de, de, dels governs actuals, perquè una altra qüestió que m'ha cridat l'atenció és que doncs, vostè parlava com si tot això que estem vivint no? o com l'anàlisi que vostè feia algunes coses molt encertades és com si hagués caigut del cel i com si vostès no hi tinguessin res a veure amb tot això i almenys el partit que vostè eh, milita actualment eh, ha tingut responsabilitats durant 28 dels darrers de 35 anys per tant alguna cosa de les que no acaben de funcionar, alguna responsabilitat eh, seu o si més no de, de l'opció política de la qual vostè participa Actualment eh, existeix, no? I sí que és cert que amb la gestió quotidiana d'aquesta llei o d'aquest conjunt de lleis detectem un cert abús del... senyor Saladí hauria d'anar col·laborant sí? el temps, si li ha acabat. Vale. Va, d'acord. Doncs, Bé, en tot cas, és que tinc aquí un munt de coses i no, no donarà temps de, de detallar-les prou. Però... Gràcies, senyor Saladí.